Lluny dels homes i de les coses que els foren donades, lluny dels carrers, dels llums, de l'aigua, lluny del cristall i del quars, i de tot allò que remembri sentiment diàfan. Aquí, entre els opacs moviments de la pols i el grinyolar intens del qui sent òxid de les portes, aquesta llar, despoblada i silent, on els gèlids ciments remuguen letals com en nuvolades pells, que atàvics esquirols travessen aquest lloc lluny de la sang i dels astres, on putrefactes éssers, tels de rovell i humitat, imperceptiblement dansen cap a ningú. Tan prop de la mare, quin serà el cos que gosarà morir?